que sí. Hola, bon dia. Així estem en l'alt de la Montileta de Benaguasil i Joan Manuel Darijo, als seus 58 anys, va eixir a caminar 526 quilòmetres descalç en solidaritat a les persones majors de 50 anys, desempleades. Llavors, en la difusió que li dona la canal número 1 de televisió, La Sexta i 4. Esta gesta que fa este home és perquè porta des de 2009 desempleat i pràcticament els treballs que troba són precaris a l'horta i el que pot, però a base de poc. Sempre se parla, per exemple, dels jovens preparats i qualificats que han tingut carrera, que se'n van a l'estranger a buscar-se la vida. Però el que no se parla mai són d'aquelles persones que fa uns 8 o 9 anys, quan emprengué la crisi, se quedaren desempleades i des d'entonces no han trobat feina i no tenen feina. I són persones preparades en la construcció, en el camp, en les empreses, en les fàbriques, i és mà d'obra qualificada que dins d'uns quants anys va faltar i van a tenir un gran problema en tota Europa la gent desempleada, qualificar, que l'estan aparcant del mercat laboral, no li estan donant ningunes ajudes i se ho estan passant molt mal. Entonces, això no ven, és una cosa que quan no ven no se trau en les televisions i s'amaga. Entonces, puesto se diu que va molt bé, la macroeconomia va de categoria, però la realitat dia a dia nosaltres la coneguem i la vegem i l'estem patint. A molts desempleats l'únic que es queda és la depressió, el suïcidi i passar molt mal. Ells, els familiars i tot això, però de tot això no hi ha res en televisió, ni a la premsa, ni a la ràdio, ni res. I si te queixes o protestes d'algo, pues senzilla te tilden o t'atatxen d'això. O sigui, la brutalitat, el maltrato que n'hi ha als desempleats en Espanya és brutal. És una cosa abominable, però sin embargo això no ho trauen. N'hi ha maltrato en els periòdics, en la televisió, quan parla la gent de que t'estan mantinguent. La veritat és que ningú està cobrant del desempleo. El desempleo, el que el tingué, s'ha agotat. N'hi ha molts autònoms que no han cobrat el desempleo. D'això ha derivat a haver desahucios, persones que han perdut la casa o han perdut tot. Inclús van a Càritas i no es donen aliments ni es donen de res, perquè potser tenen una renta de 200 euros i tens que tenir una renta mínima de 200 euros perquè te donen una ajuda o algo. Vas al RAI, vas així, vas allà i no te toca res. Entonces resulta que no n'hi ha ajudes, ni n'hi ha res de res per la gent que avui en dia té 50 anys, que potser tenia 40 anys per se quedar desempleat. Bueno, pues això és tot, i a veure si se difundís, fiqueu me gusta en el vídeo i ho difundiu per tot arreu. A veure si això, esta gesta que va fer Juan Darijo, que tinga sort, que tinga salut i que pugui contar-ho i que el tornem a veure el dia 15 de setembre, que és quan tornarà. Bueno, pues això és tot i moltes gràcies. Fiqueu me gusta i compartiu-ho. Vale, moltes gràcies, adeu.